aquest és el segon any consecutiu que es fa la figura aquesta de col·laboració ciutadana. L'any passat hi van participar unes 13 persones i realment va funcionar molt bé. La gent que va poder gaudir d'aquesta col·laboració ens van fer un retorn que estaven molt contents que se'ls hagués donat l'oportunitat, ho deien amb aquesta paraula, gràcies per l'oportunitat que ens heu donat de participar d'aquesta manera a les festes. Per tant, aquest any continuarem amb aquesta figura de la col·laboració ciutadana i el funcionament per apuntar-se serà similar al de l'any passat. Es crea un formulari que estarà penjat a la pàgina de festes, festesaltura.olot.cat, i també es penjarà a la pàgina web d'entitatsgarrotxa.cat. Llavors, les persones que vulguin participar d'aquesta activitat han d'entrar en aquestes pàgines web, o bé es penjarà també al Facebook i als Twitters de les festes i a les xarxes socials, omplir el formulari amb les dades bàsiques de nom, cognom, sí que s'ha de ser major de 18 anys per participar en aquesta col·laboració ciutadana, i llavors allà també tindran l'opció de triar una mica l'activitat en la que volen col·laborar. L'activitat una mica les que comentava en Pep, des de la cerca vila d'inici, fent tasques d'ajudar en el recorregut, la cerca vila infantil també és un dels actes que es pot participar col·laborant, i les ballades de gegants, tant les dues que es fan al matí com la que es fa al vespre al Vall de les Espelmes. I a més també hi ha l'opció de, en cas que sorgís alguna altra activitat, per si que és veritat que després potser a última hora ens surt algun lloc que necessitem alguna col·laboració, també hi ha l'opció de poder-se apuntar, de dir, bueno, en cas que em necessiteu per més estones o més llocs, que el puguem trucar. Dir-vos que hi ha de termini fins al 4 d'agost per apuntar-se, per omplir aquest formulari, i després la primera setmana de setembre, abans de festes, convocarem, com vam fer l'any passat, una reunió per explicar concretament quines tasques s'ha de fer en cada una de les activitats que la gent s'hagi apuntat. Només això és aquesta informació, i bueno, animar a tothom que vulgui apuntar-se, no només els que van venir l'any passat, sinó gent nova. Dir-vos que l'any passat també va haver-hi perfils molt diferents, gent d'edats diferents, de llocs diferents de la ciutat, per tant, bueno, és una figura que pensem que es pot anar consolidant al llarg dels anys, i aquest és el segon any que ho farem.